Bé, dues qüestions. La primera és que, com deia la regidora Tarrés i com ha explicat la regidora d'Urbanisme, la senyora Jiménez, aquest és el desenvolupament urbà d'una zona que fins ara doncs, ha necessitat cert espai. Hem de recordar que aquesta parcel·la limita amb la Ronda Sud, que ja sabem que creiem que hem de fer l'esforç per incorporar-la com a via urbana a la ciutat, que és un compromís que crec que l'equip de govern també ha assolit, que el senyor Segovia ens ha explicat més d'una vegada, que s'està treballant en això. Jo crec que val la pena que ens hi posem de veritat, perquè sabem que és una cicatriu, diguéssim, que divideix la ciutat, i jo crec que el que valdria la pena, i crec que en aquesta línia, i nosaltres ho hem proposat més d'una vegada, és potser recuperar la idea aquesta del bypass per la part de darrere cap a l'autopista. No sé si això encara seria una possibilitat, però ja que s'ha d'urbanitzar tota aquesta secció i que hi ha uns veïns que reclamen una, no pacificació, òbviament, perquè no la podem fer a pet de mal, però una tranquil·lització, si m'ho permeten, d'una via com és la Ronda Sud, crec que aquest esforç que es fa d'urbanització del pla o del sector 136A hauria d'incorporar aquestes qüestions, si és que és possible que es puguin incorporar, perquè creiem que el que no podem fer és tenir una ciutat, una part de la ciutat aïllada amb la resta, cosa que la Ronda Sud una mica provoca aquesta realitat. Per tant, volíem posar de manifest que nosaltres ens abstenim perquè aquest és un text de reforç, ja n'havíem parlat d'això en altres vegades, però ens agradaria que, ja que hem de fer tot aquest esforç i que diguéssim al mig termini, 27 i de més, que es tornin a posar sobre la taula aquestes possibilitats, perquè creiem que val la pena que fer-ho ara, o sigui que ara és un bon moment per fer-ho. Moltíssimes gràcies. Granollers Primàries.